No és exactament així. Aquest és el meu campament base, però el faig mig-mig. Estrènyer, lligar, rodejar, abraçar. Hey madam, how are you doing? Hey madam, how is your day going? A más privilegio, más oro. Mira, se lo puedo explicar en términos de mercado, para que lo entiendan. Hi ha coses que no entenem, que ara us explicarem, que a la plaça Sant Vicent sempre hi gava molta gent. Paesana Nanni del Saliente, tu sai a tu.